És el moment en què s'ha descobert el nou nom d'aquesta plaça del Bugarai de Caldes de Montbui, plaça de la Villa de Siles. Un homenatge al miler de persones vingudes d'aquesta villa de Jaén a la segona meitat del segle XX per establir-se a Caldes de Montbui. Molts ho van fer concretament al barri del Bugarai. La inauguració de la plaça s'ha fet aquest diumenge en un acte que no s'han perdut centenars de veïns i veïnes. Tampoc l'alcalde de Siles, que s'ha desplaçat a la vila termal per l'ocasió. Yo sé que aquí fueron muy bien acogidos, de hecho han sido también acogidos, que no se han vuelto a ir por algo, y la verdad que es un orgullo que nuestro municipio, que la villa de Siles, porque es villa, esté representada en este hermoso pueblo de que es Caldes de Montbui, en reconocimiento a todos aquellos sileños y sileñas que en los años 50, 60 y 70 vinieron hasta estas tierras para poder grabarse un porvenir. Hem volgut fer un homenatge a totes aquestes famílies, a tots aquests calderins i calderines amb origen a Siles, en aquesta plaça, perquè representa aquí, en el cor del barri del Bugarai, un dels entorns on van viure moltes de les persones vingudes de Siles. Ha estat un dia molt emotiu, ha estat un homenatge i un senyal de respecte per totes elles i per tots ells. L'acte inaugural s'ha fet coincidir en la trobada anual d'amics i amigues de Siles, que reuneix 200 persones en un dinar al Termes Victòria. No en va, el ple municipal va triar rebatejar aquest espai, abans anomenat plaça Verdaguer. I és que és el barri del Bugarai on el lligam històric amb la població de Siles és més evident. Així ho recorda aquest plafó instal·lat a la plaça, on l'any 1970, coincidint amb l'onada migratòria, es van construir els emblemàtics 100 pisos. Va arribar un moment que hi van haver a la vora 3.000 persones, 3.000 persones vingudes del poble. És la comunitat més important que hi ha aquí. Clar, hi ha els que van vindre molts, que ja eren grans, dels 150 i 60, inclús alguns ja no hi són, per desgràcia. La inauguració de la plaça ha comptat amb l'actuació del grup Coros i Danzas de Sant Roque, que ha ofert una extensa i aplaudida exhibició de ball, música i vestits tradicionals. A la festa s'hi ha afegit el grup Amics de Siles, amb una sevillana i una sardana sevillana, que ha posat de manifest la gran connexió històrica entre els dos pobles. Una connexió que ara es traduirà en la inauguració a Siles, d'una plaça dedicada a Caldes de Montbui.